Bon dia, com va? Vaig a jugar a bàsquet. Has vist la Dasha? Potser li agradaria jugar amb mi. Aquí està. Vaja, quants rosa. Dasha, vas caure en la pintura rosa? Crec que estàs preciosa, Dasha, tot i que hi ha molt rosa. I més val que t'hi acostumis. A partir d'ara només portaré rosa. Només rosa, per què? Sí, m'encanta el rosa i el meu nom és Princesa Rosa. Rosa, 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 rosa. Què? Estic segur que avui escoltarem la paraula rosa 1.000.000 de vegades i ja m'avorreix. Oh, sí. L'escoltarem molt, anem a comptar-ho. Cada vegada que algú digui rosa ho farem així. El rosa mai em pot cansar. Ja ho veurem. D'acord, princesa Rosa, què tal si et preparo una truita per esmorzar? Avui no vull truita, només menjo menjar rosa. Vegem què tenim aquí. Què tal una poma? Dasha? No, pare, la poma és vermella, no rosa, i necessito menjar rosa. Què tal una torrada? Princesa Rosa? No, pare, el pa és blanc, necessito rosa, deixa'm ajudar-te, pare. Serà difícil trobar menjar rosa per esmorzar. Estàs segura, Dasha? Mira, llet de maduixa és rosa. La llet de maduixa és definitivament rosa, però què més? Què tal cereals amb llet rosa? Sí, suposo que funciona, però els cereals no són tots rosa. No et preocupis, tinc una idea. Necessito un plat rosa. Oh, els meus plats rosa favorits. Gràcies, pare. Dasha, què estàs fent, pare? No et preocupis, pare, ho tinc tot sota control. Només vull escollir el rosa. I què passa amb la resta? Deixa. La resta va a la caixa. Només menjo els rosa. Dasha, però no ho pots fer tot el temps. Ni tan sols va ser tan difícil. Et pots cansar del rosa molt ràpid. Què passa amb el teu cafè llavors? Què passa amb això? El mateix cada dia. No t'avorreixes del teu cafè? Doncs no, no. Si beus cafè cada dia, jo menjo rosa cada dia. D'acord, salut per això, princesa Rosa. Rosa, rosa, rosa. Mira aquest tir. Sí. El meu preciós arbre rosa. Oh, Dasha, vols jugar a bàsquet amb mi? Bé, depèn. Tens una pilota de bàsquet rosa. No, Dasha, només tinc aquesta. Gràcies, però només jugo a jocs amb coses roses. Com és que no estàs cansada de les teves coses roses? Bé, tu no estàs cansat del teu bàsquet. Així que jo no estic cansada del meu rosa. Com veus? Nens, prepareu-vos, avui dinem fora. Així que què vols portar per dinar? Dasha, Puc portar només això? no és una mica massa? Què vols dir? Vull dir que també és rosa. Sí, per això m'encanta. Ok, entenc, però intentem alguna cosa més còmoda. Què et sembla això? Dasha, sembla bonic i còmode. No, pare, això no és rosa i no m'agrada. Potser això, tan còmode. No, no és rosa. Dasha, què penses? Això sembla perfecte. Això no és rosa, rosa, rosa. Per què no t'agrada cap d'aquests vestits? T'ho vaig dir, soc princesa rosa, només puc portar rosa.
No creus que t'avorreixes si només portes rosa? Què passa amb això? Què vols dir? La meva gorra. Sí, pare, portes aquesta gorra cada dia. No et canses d'ella, així que a mi m'agrada el rosa. Emma, tens raó. Deixa, si t'agrada el rosa, el pots portar. Gràcies, papi. Estàs a punt per anar a dinar. Sí, Sí. em pregunto on és la nostra princesa Rosa. Voilà, la princesa Rosa és aquí. Uau! Estàs tan preciosa. Deixa. No creus que estic massa roja? Deixa. Aquest amor pel rosa et fa tan especial. Mai em canso de portar el mateix barret cada dia. I mai em canso del meu joc preferit, el bàsquet. I mai em canso de veure la tele. De veritat, gràcies, nois. Comprovem quantes vegades veiem el rosa. Alguna idea? 10. Vinc. Hem dit rosa 38 vegades avui. I parlant de rosa, tenim una petita sorpresa per a tu. Deixa 3, 2, 2, 1. Uau, et veus fantàstica amb rosa. Fem-nos una foto plegats. Digues rosa. Rosa. Tan dolç. Tan deliciós. Estic confús. On som? És hora d'un repte increïble. Menjar real contra menjar de Halloween. Farem la pasta més deliciosa. Amb els ulls. El rellotge corre. Mil·límetre, que bo! On és el meu menjar? El més deliciós de tots. Puc provar-ho. Hora de les postres. Truc o tracte. Vull provar això. Començaré amb això. Què és això? Caramels àcids efervescents. Anem a provar-ho. Te'n puc tenir un. Sí. Gust de maduixa. Festa de xips. Boletes de caramels superàcides. Àcides. Quina acidesa. Puc provar-ho. Sí. Tinc tanta por. Tan àcid. Calma. Només és un caramel. És molt alt àcid. Provem amb això.
Hectòmetre. Maduixa. Els petits dolços gustosos i masticables. Ivan, puc provar això? Sí, sí. Pal de Harry Potter. Abracadabra. Bum. Ivan, aranya. Hora de les piruletes. Cor. Deliciós. Castanyada o Halloween. Sí, castanyada o Halloween. Mil·límetre. Jau. Núvol de sucre de Halloween. Ua, molt enganxós. Atura! Juguem a objectes amagats al Museu de les Llaminadures. Em vols ajudar a trobar tots els objectes amagats al museu? Sí. Oh, wow. Esteu preparats? Sí. Vull anar primer. És clar. Espera. S'està movent. Corre. D'acord, busquem l'objecte amagat. Oh, crec que he trobat el primer objecte. Què tal unes llaminadures? És bonic, però he de tornar. L'Eva i el pare m'estan esperant. Ei, Steffi, ho has fet. Eva, ara és el teu torn. Ei! Anem, nen! Visca! Uau, habitació de cotó de sucre. Oh, cotó de sucre! Vull aquest! D'acord, com vulguis. Què tal un petit arbre? Oh, espera, primer he de trobar un objecte amagat. Oh, sí, finalment l'he trobat. Jai! Ei, Eva, molt bona feina. Ara és el teu torn, Steffi. Anem. Oh, la sala dels macarons. Però abans he de trobar l'objecte amagat. Aquí no és. Espera, he trobat l'espelma.
què tu de nou? He d'escapar. Ben fet, Steffi. Ara és el meu torn. Ara és el meu torn. Oh, bona tirada. Uau, habitació de gelat. He de trobar un objecte amagat. Només una breu pausa de gelat. Busquem el que hem vingut a buscar. Uau! Oh, l'he trobat! No crec que sigui això. Oh, és aquí. Jai, l'he trobat. Jai! Ei, Eva, Steffi m'agrada tant. Ho puc fer de nou. És clar, per què no? Uau! Piscina d'ossets de goma. Oh, espera, he de trobar aquell objecte amagat primer. És massa difícil, no el puc trobar. Hola, Steffi, necessito la teva ajuda. D'acord, ja vinc. Genial! Ja sóc aquí, Eva. Sí, l'hem trobat. gran treball en equip, Eva i Steffi. Saps què? I si ho fem juntes, Eva? Bona idea! Vine aquí! Crec que hi ha alguna cosa darrere. Tinc l'espelma, Steffi! Steffi, mira darrere teu! Només volia jugar. Iupi, hem agafat l'últim. Bona feina, noies. Encenguem-ho. És hora de festa.